Els que no ho sabeu de cada any, la Congregació Maria cada any fa una visita al santuari, que és la patrona. I avui és el dia, la Immaculada, de les patrones de les congregacions marianes. Felicitats. Gràcies. I la congregació fa aquesta visita cada any des de l'any 82. Cada any hi ha un dia a l'any que venim. I els últims anys sempre és el dia de la Immaculada. Ah, va, gràcies. Moltes gràcies. Fins demà.